amb els ulls es clouen els signes de la carn. Amb l'ombra, el tacte. Amb la llum, tot l'ésser. Res no ens queda del sentit primer i de l'olor amagrana, de la paraula buidada en els besos tendres dels amants. Absències a contracor, subjectes per la despulla més blana. Però... res! Dimitri. Llor. I Ruen. La carnassa retinguda sota l'alè assassí. Contemplo l'amor quan fong l'ésser en el temps. Escolto el vent. Qui sóc? Qui som? Instants, potser. Tal vegada clarianes obertes en la foscor. Aire ombriu i després... pols. Anys de verema que el pensament joiós recorda. Anys de cremes baleïts en el fum de les cambres anònimes. Soldadura de veus que mai més no tornaran. Això som, i el record no torna, i la memòria n'és la font. Res! Però em vedal etern, em vedàs, me levasti. Diurn.
que bussa els jorns on els contraris dormen I s'estimen. I dolçament en l'acte d'estimar es moren. Faci o me fequi. Cauen els cortinatges, les veus, els records, estampa la turquesa a l'ull del vaticini fílmic, sol d'un sexe oferim la petxina fonda, el gran fill de la bona aranya, despulla pesa, aquesta lluna, licor, visió lúdica, glaçant del balcó de son. Descriure de la bagatall, de la ventura resallada amb pulmons de càmpora, de l'ú de la piscosa de la mare pare d'aquest silici, d'aquest nus, la corona d'espines. Sigues homicida! Fums. Sal fumant. El temps esborra els mites de cartró. Giren els èmbols. Els cucs corquen els jardins. De l'horitzó. Lívid el cos quan el crepuscle sura. Els ocells en fan un dit. Tendre és la fosca, tendre el fang, la pols, la cendra estripant del foc. Res. From the daleter and the dust. Me levasti. Com aquella Venus que l'inefable Botticelli pintà sota l'auguri foll dels àngels amants, trobaràs l'aigua amb regust d'amarg. Trepidació verdosa de sals I esfínters en putrefacció. Tumors violacis, llangardaixos, bulbiofes de pus a l'ésser. T'obres de l'amor I trobaràs això I molt més. Tot naixement no és sinó l'amor suspès en l'eternum d'una viga seminal que ens lliga per sempre a l'infinit. Perquè Àusies Mar trobi la mort en el suc de la besada. Perquè Manrique, lògic I febrós, fongui la tempesta. Perquè la clau d'Aldana
burxa el pany de tots els temps. Perquè Vilon rebenti el paisatge submarí dels sexes verges. Perquè jo en don iniciï l'aventura que l'absència li demana. Perquè es curi el màgic Nostradamus les golfes de la ment. Perquè l'altre món pretomi coix en el somni vegin clar. Perquè el Vallèsre, la serp pedra, l'ombra pau, pugui dir res. Però on de dalt la terra, on de bas, me levasti. Ens inventa el temps. I nosaltres, talment un mirall, inventem les paraules a l'entorn d'un cos antic i sagrat. Com el lleó al circ, mèdium de silencis, foliginós i nu sota la carpa de colors planetaris, el viro de cop l'esglai, la carcassa badada d'uns passos tremolosos d'infant, el llençol il·luminat per la primera menstruació, l'esclava claror de la nit. Ho dic amb la consciència que dóna el patíbul, com el lleó al circ, cerquem el destí en el fuet del domador. Cal sentir el silenci d'aquest neguit que ens anusa la sang a les venes, a la lluna dels glòbuls amats. Cal sentir-ho amb guants aixuts de visionari, suades les mines dels ulls. Trenco el pulmó del segell celest. Temps imaginari,
somni, mecànica sentimental dels cossos. Sols amb això, res més, com a bogies d'un gran carruatge tan vell com el temps. Em cremo i ens crema la mort. Guaita la lluna, el teatre del món, sota els vels de l'eclipsi. Guaita! Res! Però em dà la terra amb edat. Me levaste. Me levaste.